Hola, molt bona nit. Iniciem avui setmana i iniciem mes amb aquesta fotografia de Cocentaina, del castellà de Cocentaina, que s'envia Juan Carlos Moll. Moltes gràcies, Juan Carlos, per aquesta imatge que mostra el cel que hi havia avui al Comtat, un cel blau i a tot el nostre territori, des d'Alacant, Castelló, València, un dia dominat per la bona visibilitat i de nou per temperatures per damunt de les normals per a aquestes dates. Després d'un mes de gener, ara ho veurem, en el que hem tingut temperatures clarament per damunt de les normals. La veritat és que la dita popular és rica pel que fa a varietat, pel que fa al dia de demà. Demà és el dia de la Candelera. Si la Candelera plora, l'hivern és fora, i si riu, ja som a l'estiu. De moment pareix que demà la Candelera riurà perquè serà un dia assolellat. No sabem encara com serà tot el mes de febrer. El que sí que pareix és que el ponent encara tornarà la pròxima setmana. I n'hi ha molt de refrany. Mes de febrer, mes mentider. Pel febrer, un dia al sol i un altre al braser. I també dita popular de Sant Blai, que el tenim allà a les portes, que diu que per Sant Blai gelada, tot un mes assegurada. No tindrem tampoc gelades cap al dia de Sant Blai. La veritat és que, de moment, estos dies, l'oratge es presenta amb temperatures per damunt de les normals i observen el que ha plogut en el mes de gener. Molt poca pluja, la que portaven ja en desembre, després des del 3 de novembre que no portem pluges destacables. Les pluges més importants que hem tingut en gener, fredes, que han superat els 20 litres, Torrevieja, Caudete, Morella, i observen que a la ciutat d'Alacant o de València han plogut 1 litre, 8 litres, i destaca per damunt de tot Castelló. No ha plogut al mes de gener, no va ploure al mes de desembre de manera apreciable i des del dia 3 de novembre no ha plogut. 91 dies sense pluja apreciable a Castelló, que podem repetir en molts altres observatoris, a punt de superar el rècord que hi havia de 96 dies. Per tant, estem davant d'una situació completament extraordinària i que la veritat és que comença a ser preocupant perquè, evidentment, necessitem que ploga, i en aquest moment no es veu una situació de pluges, després en parlarem, pareix que pot ploure dijous, divendres, però no són pluges importants i significatives. Observen el que hem tingut el mes de desembre i de gener a tot el territori pel que fa a les temperatures. La línia verda és la línia mitjana del que ha passat els últims 30 anys. La línia roja el que ha passat enguany, sempre per damunt de la mitjana, excepte el dia 16 de gener, que va ser el dia que pareixia que feia fred, que tornava a l'hivern, però la resta per damunt. Ja ho veurem, perquè encara ens queda la part de febrer. La primera part encara estarem per damunt, però no podem dir encara res de com acabarà este mes de febrer. Ha sigut un mes de gener també que, en particular a l'Observatori de València, així veiem moltes línies. Són les temperatures mitjanes de l'Observatori de València des de 1869, la mitjana de gener. Observen com hem tingut períodes com anava pujant i enguany, el gener de 2015, la línia roja, no hi ha hagut cap mes de gener tan càlid a l'Observatori de la ciutat de València. Per tant, un mes de gener extraordinari pel que fa a la mitjana, no pel que fa al rècord d'un dia, però amb temperatures clarament extraordinàries pel que fa a aquesta mitjana de l'Observatori. A la resta del territori el més destacable, per tant, també aquestes temperatures altes, poca pluja, el que hem tingut són imatges i moltes fotografies que ens arriben de molts arbres que han mogut i molts ametlers en flor. La veritat és que ens arriben moltes fotografies i esperem, però ja no ho sabem, si les gelades que puguen arribar a final de febrer podran fer malbé part de la collita. De moment, el que sí que tenim clar és que la setmana pròxima ponent farà i les temperatures no baixaran. Sí que baixaran dijous, divendres, ara en parlarem. Imatges de Casas de Molla, també amb el cel ras, i aquestes són imatges de la zona de Torrevieja. Rubén Torregrossa ens dia com hem iniciat avui el mes de febrer. Observen, mar tranquil·la, està freda, si volen fer un bany, està al voltant dels 15-16 graus. Recorden que a final de febrer és quan més freda està l'aigua del mar, però la temperatura de l'aire, avui de nou al voltant de 20-22 graus, de nou un dia molt agradable. I la mar tranquil·la que es mantindrà també els pròxims dies, excepte dijous. Pel que fa a la ciutat de València, també cel completament ras, ha sigut avui dominant. Ahir tinguérem núvols alts, avui bàsicament el dia blau amb bona visibilitat i màximes les repassem. 22 a Benicarló, Castelló, Onda, Sant Mateu, 20 han tingut a la Vall o 16 a Morella. Més màximes de la província de València, també per damunt de 20 graus, hem arribat als 23 a Anna, 22 a Casinos, Xelva, València, 21 a Gandia o 20 a Utiel, a les zones d'interior. I per últim, repassem alguns valors de la província d'Alacant. 22 hi havia Elx, 21 a Alacant o Pego, 20 a Alcoi o Villena, temperatures molt elevades per a aquestes dates, o 19 graus a Benissa. Les imatges del satèl·lit de les últimes hores mostren els núvols alts que teníem ahir, però vegen que no arriben fronts destacables cap a nosaltres, algunes pinzellades de núvols alts, els fronts actius continuen, observen que pareix que es desvien cap al nord, i és que tenim tota aquesta zona d'altes pressions i es manté amb nosaltres. No hi ha canvis destacables
en les pròximes jornades, podríem dir dies. Vegin vostès la situació prevista pel que fa a la distribució de la pressió atmosfèrica en superfície. Continuem parlant de l'anticicló que s'allarga per la zona del Mediterrani i les borrasques i els fronts continuen desviant-se, algunes molt profundes, cap a la zona de Noruega i la part nord de les illes britàniques. Este front és el que provocarà algun canvi dimecres, sobretot dijous, i canviarà l'entrada una miqueta de vent de llevant i ens farà parlar de més nuvolositat. Però de moment, la probabilitat de pluja per al dia de demà, per a dimarts, per a este dia 2 de febrer, el que veiem en la probabilitat de precipitació és que tan sols esperen pluja cap al Cantàbric, res a la resta. I si veiem la probabilitat de precipitació ja dimecres, l'únic canvi és que es veu que entra més nuvolositat pel Mediterrani, que és la que dijous, amb el gir del vent, podria deixar alguna gota en punts del litoral, però en general seran també precipitacions dèbils. I les temperatures no canvien fins dijous. Vegin vostès en particular la previsió de l'Observatori de València, en roig les màximes, en blau les mínimes, dimarts, dimecres, dijous, valors alts fins dimecres, i dijous i divendres seran els 2 dies que farà més fresca de la setmana. El dia són els dies més núvol, en què pot ploure. Després, el cap de setmana, torna el vent de ponent i tornaran a pujar les temperatures dilluns i la setmana que ve. Amb aquesta evolució veiem en els mapes de símbols el que tenim per davant demà de matí. Sol, bona visibilitat, temperatures paregudes a les d'avui, fresca a les zones d'interior, augmentaran els núvols alts que entren des del nord de la península i al final del dia poden arribar a tapar el cel cap a l'interior, amb unes temperatures demà de nou les màximes al voltant o per damunt dels 20. I els següents dies, el més destacable és que augmenta la nuvolositat. El que tenim previst dimecres, bàsicament és més núvols, augmentaran amb la possibilitat d'alguna precipitació ja dijous. Dijous, en zones del litoral, podria haver pluges dèbils, la mar estarà més moguda, serà el dia de més inestabilitat, divendres encara cel núvol, amb alguna gota cap a la meitat sud, però com hem comentat, a partir de dissabte, de nou diumenge, el vent girarà a ponent i tornarem a tindre temperatures que pujaran. Per tant, del cap d'esta setmana, volem dir dimarts, dimecres, sol, més núvols dimecres i els dies de més fresca, podríem dir, de la setmana, dijous, divendres, que hi haurà més núvols i fins i tot podria caure alguna gota, però en general pluges dèbils que no solucionen aquest problema que arrosseguem ja de molts mesos sense pluges importants. Acabarem amb imatges i fotografies, i en particular imatges, una successió de fotografies. Aquestes recorden l'eixida del sol demà. Hem guanyat des del cap de setmana quasi 6 minuts de longitud de dia de matí de vesprada. A les 8 hores 9 minuts eixirà i la posta demà a les 18 hores 22 minuts. Este cap de setmana, sobretot diumenge, tingueren molts núvols lenticulars, estos altocúmuls, que han deixat una posta de sol ahir rogenca i també habitualment a l'eixida del sol. Era el pas del front, havia el vent de ponent i de mestral. Aquesta successió d'imatges la va capturar des de la zona de València, des del parc de Capçalera, Rafa Tena. Moltes gràcies, es veu molt bé els núvols laminars com anaven generant-se i avançant molt lentament. Aquest tipus de seqüència d'imatges ens permet veure molt bé l'evolució de la nuvolositat. I acabarem també amb fotografies estos núvols que van deixar ahir en algunes zones, una posta de sol rogenca, es va encendre el cel, habitualment també aquest tipus de nuvolositat, imatges també des de Casas de Molla que ens envia Paco Monteagudo, també va deixar molt bona visibilitat, la circulació que tinguérem, que de nou manté la humitat molt baixa. Aquesta també és una imatge de la posta de sol d'ahir des de Gandia. I el dia d'avui, bàsicament, dominat pel cel ras. Demà augmentaran de nou els núvols de vesprada, però de moment no veiem pluja llevat la de dijous. La mar tranquil·la, però atenció, sí que dijous estarà moguda i tenim vent de gregal que tindrem marejada, una àrea de forta marejada dijous divendres, després calmarà el cap de setmana. I també esta setmana tindrem així la possibilitat a esta casa, Mediterrània Televisió, de veure la volta ciclista de la Comunitat Valenciana. Ens arriben ja fotografies de 2 dels llocs per als que passarà la volta. Aquesta és una imatge de Sinarcas, per aquesta zona no està previst que passe, però sí que tenim la previsió d'una arribada en alt. La zona de Fredes arribarà la volta ciclista de la Comunitat Valenciana, un paratge espectacular, la zona de la Tinença, on el vent ha bufat encara fort en el dia d'avui, a més de 70 km per hora, però que amainarà. I una altra zona també emblemàtica perquè fa el nostre territori, Jorret de Catí, un lloc espectacular, on també passarà la volta ciclista a la Comunitat Valenciana. Amb aquestes fotografies que agraïm, acabem avui, que passen una molt bona nit.